Bon dia, avui provarem com entrar al Drive del Google i crear un nou document. Senzillament necessitarem un navegador d'internet, com aquest mateix, el Firefox, o qualsevol altre. Entrem a la seva adreça, que és drive.google.com. Una vegada que ens ha carregat la pàgina, hi podem anar amb qualsevol compte, que sigui del Gmail, que sigui del educand, els dos serveixen igualment. Per exemple, jo aquí entraré amb el meu de l'educand. Iniciem la sessió. Una vegada que hem entrat, podem veure que la presentació en general s'assembla molt a la presentació del Gmail. Veiem aquí a l'esquerra doncs, tenim les diferents carpetes o etiquetes que podem fer. El principal és el My Drive, el meu directori principal de documents. Després aquí al centre tenim diferents directoris, diferents documents que he anat creant. Aquest, per exemple, seria un fitxer de text. Aquest seria un fitxer de presentació, tipus PowerPoint, amb la seva data. Aquí, de l'altre costat a la dreta, tenim una mica l'última activitat que hem tingut. I ara per crear alguna cosa, doncs simplement podem crear-lo o podem pujar-lo des del nostre directori, des del nostre ordinador. Anem a crear. Què podem crear? Doncs, generalment, un directori per crear fitxers a dintre o els mateixos fitxers, que poden ser de text, de presentació, de full de càlcul, de formulari, si volem fer una enquesta online, o altres opcions que podem anar afegint si volem. Anem a crear un simple document. Clicar a sobre i se'ns crearà el nostre document de text. Un document de text buit, però que veiem aquí al voltant hi ha el menú clàssic de qualsevol editor de text i una barra d'eines també molt clàssic. Si tot no ens hi cap, també tenim aquí l'opció aquí de fer baixar amb la fletxeta i tenim més opcions. No és tan complet com un editor de text com el Word o el LibreOffice, però serà suficient per a la major part de les coses que vulguem fer. Anem a escriure una mica de text. Per exemple, podem posar un títol amb accent, sisplau, i aquí una mica de text, text sense faltes, etc. Podem fer les operacions típiques d'agafar una lletra, posar-la en negreta, d'agafar una lletra, canviar-li el color, o inclús podem fer servir els estils. Per exemple, a causa d'un text normal, li dic que aquest títol doncs, que sigui un estil de títol, i ja està formatejat. També, com és lògic, podem inserir objectes, com podria ser una imatge. Si tingués una imatge aquí sobre l'escriptori, doncs puc agafar i arrastrar aquesta imatge aquí dintre, puc escollir un fitxer, o puc fer servir fitxers d'imatge que pugui tindre aquí sobre el meu Drive. Si vaig aquí al meu Drive, doncs puc veure aquí dintre una sèrie d'imatges que pugui arribar a tenir. Per exemple, vull inserir aquesta imatge d'aquí. Selecciono, select, i m'apareix la imatge a dins del document. Una vegada que està dins del document, puc agafar i puc modificar aquesta imatge. Noteu que mentre vaig fent, ell mateix va guardant tots els canvis, però no sobre el meu ordinador, sinó directament al núvol. Fixeu-vos aquí dalt mentre vaig picant. Vaig picant una mica de text i ell mateix doncs el va guardant. Què vol dir això? Vol dir que ara mateix puc tancar directament el text i tots els canvis estan guardats al núvol i la pròxima vegada que hi entri, doncs, podré agafar i obrir. Era aquest document d'aquí, Untitled Document. Què puc fer amb aquest document? Doncs, diferents coses. Puc esborrar, el puc canviar de lloc, puc també, per exemple, canviar-li el nom i dir-li, doncs, això és un document de prova. Ok. Tinc el meu document de prova creat ara mateix. També, si m'interessa guardar una còpia al meu ordinador, el puc descarregar des d'aquí. Clico aquí sobre el mort, puc fer un download, llavors amb el download puc canviar-li de format i, per exemple, descarregar-lo amb un PDF o un fitxer de Word o un LibreOffice, el que més m'interessi en aquell moment. Això sí, abans de marxar d'aquí, d'aquest entorn, l'última cosa que sí que farem és agafar i sortir de la sessió. Sempre és important sortir de la sessió perquè, segons com, doncs el nostre pròxim usuari que no ens agafi i no ens xafi les nostres dades. Això és tot. Fins ara. Gràcies.